La Paeria de Balaguer ha començat una campanya d'acció i conscienciació contra el dipòsit reiterat de bosses d'escombraries a les papereres del centre històric, un fet que últimament es repeteix sovint al carrer d'Avall, un dels carrers més conflictius en aquest sentit. La campanya consisteix en enganxar uns adhesius a les papereres del carrer d'Avall, concretament 6 papereres, per conscienciar el veïnat de l'ús correcte d'aquestes i també dels contenidors a l'hora de llançar les escombraries. En aquest sentit, es recorda que les deixalles s'han de llançar als contenidors pertinents i no deixar les bosses al terra o a les papereres. La campanya s'ha iniciat aquest dimecres i el paer de Medi, Xavier Castellà, ha explicat durant la presentació que s'han adonat que hi ha desconeixement sobre la normativa. Per aquest motiu, a banda dels adhesius, la propera setmana repartirà també un tríptic explicatiu casa per casa per informar sobre la normativa. Parlant amb els veïns te dones compte de que falta potser informació. La setmana que ve passarem casa per casa a comunicar-ho en forma de flyer, però avui volíem iniciar aquesta acció perquè quedés molt evident. Anem a posar senyalització perquè quedi clar que les bosses d'escombraries se tenen que llançar als contenidors respectius, no pas a terra ni menys a dins de les papereres. La senyalització que s'ha iniciat al carrer d'Avall serà una prova pilot per veure la resposta dels veïns. En el cas que el resultat sigui positiu, es durà a terme aquest tipus d'acció a un parell de zones més que hi ha detectades a la ciutat de Balaguer amb la mateixa problemàtica. En aquesta campanya també hi participa la Guàrdia Urbana, que informarà i sancionarà els infractors. En aquest sentit, la Paeria està ultimant una nova ordenança que suposarà un increment de l'import de les sancions, així com una regulació de les mesures coercitives per als infractors reincidents. Actualment, les sancions previstes per no fer una bona gestió de les escombraries és de 60 euros. Amb la nova normativa es preveuen multes d'imports de fins a 250 que s'incrementaran en el cas de reincidència.